Un autobús de la línia 41 de la MT es va accidentar ahir al vespre a la rotonda dels Quatre Garrofers. El conductor es va marejar i va perdre el control del vehicle quan pujava per Avinguda Catalunya procedent de la zona educacional en direcció a l'estació. El conductor va ser traslladat sense ferides de gravetat al Joan 23, d'on ja ha estat donat d'alta. Els 7 passatgers que estaven a l'autobús no van patir danys. El servei de bus va quedar restablert després de la retirada del comboi. Des de l'EMT manifesten que els protocols de control mecànic i de salut del conductor estaven al dia.